A veure, Espera. me queda 10% de bateria. Vale. Avui, Pablo i jo estem ací en un entorn molt diferent al que esteu acostumats per fer un vídeo molt interessant i diferent. Estem a l'habitació de Rosella perquè volem contar-vos unes cosetes. No hi havia a València 500 seguidors. A veure, el que ha passat és que durant un mes o per ahir, el Pablo està manejant el llit, i el que ha passat és que hem estat d'exàmens. Bueno, I- exàmens. 2 exàmens. Sí. I treballs. I treballs. Sí. I no hem pogut fer quasi res. Aleshores, mentrestant, vosaltres estàveu subscrivint-vos al canal, manant-vos Missatges a l'Instagram. a l'Instagram, posant-nos comentaris, i nosaltres estàvem desconnectats. I hem arribat així a 505 seguidors. Pablo. 5? Sí. Jo és que no m'ho... Ai, Capicua! Ah! Ai, no. Bueno, dona igual. El cas és que estem molt contents. Molt. I mentre este temps han passat una sèrie de coses que ens agradaria molt contar-vos. Sí. Comencem pel premi. Vale. Vale. Una associació de Port de Sagunt, o de Sagunt, a CICOM, es va donar un premi al millor canal de contingut social. Ué! Se poden ficar aplausos per allà. Això va ser perquè Carles, hola Carles, moltes gràcies, ens va parlar en un comentari del nostre vídeo sobre el valencià i ens va dir, ens agradaria molt des d'una associació donar-vos un premi i tot això. I nosaltres, ai, que bé, a veure qui diu que no, eh? Exacte. I res, i vam anar allà a Sagunt i vos deixem allà unes fotos i crec que tenim algun vídeo molt guais i la veritat que va ser una experiència molt xula. Vam parlar ahí davant de tots explicant en què consistia el canal i vam conèixer a gent molt guai com el youtuber El Renau i sobretot que vam parlar un poc de la dificultat de fer vídeos en valencià perquè no n'hi ha un públic molt assentat en aquest tipus de vídeos i això. estem així que ens han donat un premi al millor canal de YouTube Estem supercontents. de contingut social. Estem supercontents. Estem molt Farem un contents. vídeo al Quan respecte. estiga bé perquè estic malalta. És que està malalta. Quina que això. Bueno, Moltes gràcies a tots per subscriure-vos i participar en este projecte. I això va significar una col·laboració directa amb Acicom, que a partir d'ara anem a col·laborar amb ells, i això va ser molt guai. I això significa fer un vídeo cada 15 dies. no sé si podrem. Que sí, Pablo, se'n compromet, per favor. Vale, sí, és que si no, no mos tiren. No, mos talla la connexió. I això. I després una altra cosa que volem contar-vos és que just ahir vaig estar a la UPV de València, a la Politècnica, fent una entrevista, me van entrevistar per primera vegada en la història. I això era sobretot sobre el canal de YouTube. I res, i vam estar parlant de moltíssimes coses. El seu canal se diu Situació Irreversible, el podeu buscar, el canal de YouTube d'este programa de ràdio, perquè també ho pugen a YouTube. Ah, Saps? pues no sabia. No ho sabies? Graven el programa I el pugen. i el pugen. I està molt guai. I serà en no res, també. Així que busqueu-los perquè són molt guais i ho fan superbé i són molt divertits. Bueno, i ara l'última cosa. La última notícia. Però se pot Que això és contar? avui mateix. Això se pot contar? Sí, que es pot contar. Vale. És una última hora. La Vanguardia de València, bueno, de la Comunitat Valenciana, ens ha dit que si volem pujar els nostres vídeos, a més de YouTube, a la seva pàgina web. Això tot gràcies a Salvador Enguís, el nostre profe de periodisme polític, Sí. que ens ha vist en YouTube i li hem agradat i això. I estem supercontents, la veritat. Bueno, ens ha dit que som l'hòstia. Jope, Pablo, tu, així tirant-nos flors, en fi. Que ho ha dit ell, jo no dic res. Que... Això, bueno. I estem supercontents perquè estan passant un munt de coses superguais, la veritat. I res, i algo més que volíem contar? Ah, sí, que si per al proper vídeo
que fem aixina especial, per favor, fiqueu-nos preguntes per ahí, en este vídeo, per ahí per els comentaris, i en el proper vídeo nosaltres contestarem aquestes preguntes. Per favor, que no siguin preguntes molt personals de la vida personal. No, nosaltres no volem de la vida personal, volem sobre el canal. Per exemple, una pregunta que mos fa molt. Què és el micro este? O sigui, què porteu? Una esponja? Però no ho digues, encara. No vaig a dir el que és. O, per exemple, com trieu a les persones que estan en el carrer per preguntar-les? O, per exemple, quina ha sigut la situació més estranya que vos ha passat? No? Sí, això m'ho preguntaren ahir en el programa. Preguntes aixina que estiguen guais. I també podeu enviar-nos temes que penseu que són interessants o que siguin controvertits, perquè si estem tots d'acord no té ningú sentit. Això. Que ens els envieu per missatge, per comentari al correu electrònic o a l'Instagram. Seguiu-nos en les xarxes socials, Rosella_Espinós. Com te diuen? im.plaza en Instagram. I l'Instagram del conte. Ah, sí. No hi havia A, B, L, C, no? B de V. Sí. No, B, L, V no. B, L, C. No, però B de V. Ah, vale, clar. V. V. V i després la B. Això és el que volíem. Així estem fent classes de fonètica. Exacte. I això, i res. I ara, anàvem a fer una cosa, que era que jo vaig a dir una cosa que no sapigueu de Pablo i Pablo va dir una cosa que no sapigueu de mi. I jo què dic? Bueno, no ho sé. Comença. A veure, una cosa que teniu que saber de Pablo... Bueno, vaig a dir dos. No, era una. Una és que ell escriu en València Extra. Està ahí de pràctiques i escriu un munt de coses, o sigui, bueno, notícies, i se li dona superbé. És un crack escrivint. Té un blog que se diu Periodista Inquieto. Així n'és. I l'altra cosa és que és un xic molt positiu. Per els matins, quan anem a classe, sempre me diu bon dia, Rosella, i jo li dic bon dia pa que es tinga. això, perquè jo no soc tan positiva. No, gens. Sí, Rosella sempre es burla de mi. Perquè... Bueno, sempre no, últimament. Bueno, els últims mesos. Perquè jo vaig a començar un llibre que es deia Pàtria, de Fernando Aramburu. Sí. I en realitat m'agradava molt. Entonces Rosella em va preguntar quin llibre estàs llegint? I jo, pues Pàtria. Això és d'estiu, Per junio, per ahí. Pues, 3 o 4 mesos després, en la tardor, em va tornar a preguntar què llibre estàs llegint? I jo, Pàtria. Perquè no se'n recordava, jo crec que ja m'ho havia dit i dic, jope, Pablo, estàs llegint este llibre 40 anys i des d'entonces pues sempre... Però que vull que explicar-me. És que vaig començar-lo i era molt interessant, però conforme anava avançant la història em vaig desapegar i ja no... No, el vaig deixar. El tinc a mitges ahí en el guardapàgines i sé. Vamos, que no li va molt la lectura de Pàtria, però bueno. No. Ara estic en un altre, però bueno, hi sé altre vídeo, ja. La segona cosa és molt important i a més és algo que a lo millor no sabeu, bueno, segurament no sabeu perquè només sabem és que tractem en Rosella habitualment. I és que... Però si ho vas ficar ja en Facebook. Però no tot el món el segueix en Facebook. Ah, vale, de veres. I és que a Rosella van a contractar-la de pràctiques, van a agafar-la de pràctiques en Territori Sonor, que és el programa que fa Amàlia Garrigós, a la qual va entrevistar fa un mes. En abril, per ahí. Va entrevistar l'entrevista que teniu en este canal també, i es veu que li va agradar, no? Sí. I l'han agarrat a Territori Sonor de pràctiques. Així és, i estic super il·lusionada i el dilluns ja comença. Ah, el dilluns? Sí, el dia 4. Hauré eixit este vídeo ja. Sí. El dia 4. Una de les coses que també volíem aclarir era que nosaltres, per exemple, ens diuen ai, per què no pregunteu a l'associació, no sé, Lo Ratpenat o qualsevol altra? I nosaltres diem, si algú d'esta associació, de qualsevol altra, haguera estat per el carrer i l'hagueren pillat, clar que li hagueren preguntat a qualsevol... Claro. Nosaltres no llegim les persones de forma discrecional. Nosaltres ens les trobem. Exacte. Nosaltres les trobem per el carrer. Aquí, parem. Res està previst prèviament. Si estiguera previst prèviament ho diríem, en plan, hem quedat amb no sé qui i tal. De fet, alguna volta hem pensat en quedar en algú, però al final... No, però ho farem, perquè ara cada 15 dies aneu a tindre un vídeo. Ja ho veurem. Intentarem. I després la segona cosa que volíem dir és que...
Bueno, sí, no sé què. És que nosaltres, quan anem per el carrer i jo pose moltes cares i tot això és perquè nosaltres realment no estem fent un informatiu de televisió, que és superguai, a mi m'agrada un muntó l'informatiu de televisió, m'encanta, però no és això, nosaltres estem fent un format YouTube per entretindre, per també un poc divertir-nos, i si jo reacciono en cares o Pablo fa algun comentari, ho fem a propòsit. Sí, bueno, no t'enriguem de la gent ni res, simplement és per fer entretingut el vídeo, que a lo millor podria ser un poc avorrit, perquè són temes a lo millor un poc polítics i tal. Exacte. És un format YouTube. I si volguérem ser neutres, per això faríem un informatiu de televisió. Això és un format YouTube per a divertir-nos i reaccionar i tot això. I no sé. Ja està. Si teniu preguntes, pregunteu-les a baix i que risa, sempre he volgut fer-la d'així, I res, que quan tinguem més seguidors i fem un altre especial, pues farem un altre vídeo com este. Això. Que moltíssimes gràcies per subscriure-vos a este canal, que mos fa molta il·lusió com a estudiants de periodisme que estem en tercer i si pot ser en quart, si aprovem tot. Sí, en quart. I això, que mos fa molta il·lusió, que moltes gràcies. I que mai s'haguem imaginat estos subscriptors en 4 o 5 vídeos que hem fet. Això. I que ara ve Lo fort. Lo millor, i lo també. fort, i lo fort, i tot, això. I tot. Moltes gràcies, se vem molt Prompte. Adeu. Tot per allà. Another place, another town, memories lost, but for now, breathing in, breathing out to get my thoughts back up and round, walking down another street, passing by.